Benvinguts al Freaky Online Càpsula 920. Ens anem a Panini i ens anem al nostre bàrbar preferit, Conan. Per partida doble amb Conan el Bàrbaro, Biblioteca Conan, Conan el Bàrbaro, que ens porta els clàssics de l'etapa Marvel, i una novetat molt xula, de tot còmics, aquesta editorial anglesa, que està fent ara la nova saga de Conan, doncs comencen amb l'Espada Salvaje de Conan. Una nova revista que emula la revista clàssica que va començar als anys 70, Roy Thomas, amb Marvel. Anem a pams, comencem amb Conan el Bàrbaro, Biblioteca Conan. En aquí ens porta 1, 2, 3, 4, 5, 6 números fins al 51, del 46 al 51. Aquí els tenim aquí en el llum i en el darrere també els tenim. Com sempre, extras a punta pala, a part dels texts que portava la revista en si, tindrem aquesta cronologia de com es va anar publicant Conan a Espanya, també llapis, tintes de les pàgines sense el color, il·lustració de Barry Windsor Smith, els texts corresponents, una altra il·lustració de Barry Smith. Què més? Un checklist d'edicions, bueno, de tot. El text de Roy Thomas, com no, tot ben il·lustrat, i a dins els dibuixos de Buscema que van canviant d'entintadors. En aquest cas ens trobem una història llarga que comença i acaba i que Thomas adapta d'un escriptor que no és Howard i que no era Howard el personatge, no era Conan el personatge. Quin el pròleg. De Garner F. Fox. Garner F. Fox, creador de molts personatges de còmics de la Silver Age, doncs també havia fet alguna novel·la. I tenia una novel·la així amb personatges, que un era Cotar el Bàrbaro. Doncs agafen aquesta història de Cotar el Bàrbaro i l'adapten en una història llarga, protagonitzada, en aquest cas, per Conan. Amb tocs lovecraftians, com sempre, i molt howardiana, una aventura llarga que comença i acaba en aquest volum. Què més tenim? Doncs tenim això, l'Espada Salvaje de Conan, de Titan Comics. Mira, com va? Al revés que l'edició americana, que va en grapa, aquí va amb llom, amb una miqueta de llom, que queda millor a la prestatgeria. Coberta, estil classiquíssim, i contracoberta també molt xula. Il·lustracions per donar i per vendre. A la que ens queda un espai, il·lustració, aquesta és il·lustració, doncs mira, és il·lustració d'una coberta alternativa, bueno, en aquest cas portada, perquè estem parlant d'una revista. A dins, d'entrada, introducció del mateix Roy Thomas, que està molt content que surti aquesta edició, il·lustració del Torres, que realment potent, aquest dibuixant, que sembla la mà perduda de Buscema, mapa d'Ivòria, com no, i a dintre una primera història llarga, molt potent, de dibuix, de guió d'Arcudi, i el dibuixant, ara sense les ulleres, no ho veurem. Max von Farmer. Max von Farmer, amb aquest estil, amb tocs fotogràfics, ens fa una història autoconclusiva, on veiem que fins i tot hi ha bitxo gros, on Conan treballa com a mercenari, com a soldat de fortuna, i es veu embolicat en l'assedi d'un castell. Qui els hi ha encarregat la feina, un príncep bastant xungo, no és blat net, que dirien. I bé, la cosa acaba com acaba. Pel mig també hi ha una enginyera, tota guapa, que Conan i ella es fan força amics. Per continuar, articles, una poesia de Howard, il·lustrada amb aquesta il·lustració que trobem a la contracoberta, un relat de Jim Thub, que és el que porta tot una mica, el que mou tota aquesta sèrie, un relat a l'estil Howard, un relat de Conan creat per ell, i sorpresa, sorpresa, comença una història que continuarà amb ni més ni menys que el gran Solomon Kane com a protagonista.
aquesta història és la que fa de contínua. Tot en blanc i negre, com si fos la espada salvaje de Conan clàssica. Doncs aquí ho teniu, a més amb aquest primer número, que valdrà quasi 9 euros, em sembla això. No ho veig. 8,95, sí. Doncs val 9 euros, normalment valdrà, però aquest número, com és el número 1, costa 6. O sigui, realment, aquest número com a mínim val la pena, i així, si us enganxa, us enganxa. Si us enganxa, sobretot, la història de Solomon Kane, que és la que continuarà, perquè les altres seran autoconclusives. Doncs ja ho sabeu, Conan per tots cantons, salut i a llegir còmics.